escolta'm, Albert, sincerament. Els són ordres i ja saps qui tens a la taula. Un aplaudiment, no sabem ni com es diu, però com que l'hem cosificat, com a part de cos que... Joan Mercader. Joan Mercader de Tarragona. Bona ciutat, Joan Mercader, nosaltres, Joan, efectivament t'hem assajat una miqueteta i ja t'hem cosificat, l'Ester també. Pobre nano. Sí, tant. I llavors el cas és que estàs ara... Què és això? Que estàs fent pràctiques? Pràctiques d'un màster. Un màster al Departament d'Esports. Exacte. Què és el que tu volies fer a la vida o volies... Sí, no, que des de petit volia fer periodisme esportiu. Sí, però clar, com jo he estat treballant a una ràdio local... Quina ràdio era? Tarragona Ràdio. Tarragona Ràdio, un aplaudiment. De Tarragona no n'hi ha moltes més. Val, i escolta, i llavors nosaltres estem... Moltes de fet aquest programa es fa sol, perquè no? Ens és igual, no treballem massa, i llavors dic, ui, doncs que mono que et vam dir, no? És el més mono que ha passat darrerament per els esports. El Pedrol es va picar una mica. Sí. Tu vas ser arribar al Albert Bassasell i et vas canviar la foto de WhatsApp, t'has posat una foto com de... Com de més guapo, no? Sí, també tu, perquè És esteu veritat. No té res a veure amb la seva arribada. I llavors, Vols dir que no? Perquè abans tenia els nens posats allà. Sí. Has fet un cap. I llavors li vam dir, no? Com et deies, perdona? Joan. Vaig apuntar-m'ho. Sí, apunta't tu, perquè ja... Mercader, Joan Mercader. Té uns ulls molt bonics, mira quins ulls més bonics. Sí, sobretot els ulls. Pobre nano, com està muntant aquí, estoy cansat. És que sempre en cosifiquem Mascles, a un. els que no aguanten... A veure, Mercader amb accent a la E. Ah, que raro. Sí, que hi ha molta gent que me'l posa amb la R. Mira, ja comença a posar-te d'estrella, Ja comença a posar-te d'estrella. Bé, com Sulfai, què tal estàs? Què tal? Molt bé. Estàs d'acord que és mono o no? Des del punt Sí, de vista... estic d'acord. Pere Vall, estàs d'acord que és mono el nou becari? Bueno, i té els ulls blaus que jo, com a descendent d'alemany, no tinc. Clar, fixa tu, no? La genètica... Sí. Jo precisament els ulls m'és una mica més igual, lo dels ulls. Tu, Clara Comique Rivier, què trobes, mono o no mono? Moníssim. Tenim avui moltíssima nissaga a la taula, perquè tenim els Valls, els Begonyos, tenim el Comique Rivier i tenim la Berta Mercè, què tal estàs? Que ella és filla del Mercè. Qui, ella també? No, tu. Ah, jo sí. Però no parles del teu pare, guapa, que estem farts ja del teu pare. Parla tu del que tu vulguis, menys del teu pare. I del libro, i del Sí, libro. perquè ella, escolta, és que ja n'hi ha... Que no parlis del teu pare, Juan Mercè, però bueno, que era pesadilla xina. Per favor, home, pijo parte, gràcies al pijo parte fins al cap damunt el plat de Conteresa i tota la bandanga, home. Hi ha tant inventari al Mercè. Bueno, trobes mono o no? Soy una novedada. A veure, posa-li al públic, aquesta senyora d'aquí davant, vostè senyora... No, la meva neta, va. Ui, violenta, la senyora. Parla tu. Una mica tu, va. Diu que no, diu que no. De Barcelona. De Barcelona. Què troba aquest becari? És que quasi no l'he vist. És guapíssim. És boníssim. I tant. Bueno, Molt llavors, guapo. jo crec que ella ha de fer el butlletí avui. Ah, mira, doncs, escolta'm, si vols... Sí, exacte. Perquè això és... Mira, s'ha de dir que la he Gemma tret això perquè deia Sí, perquè Marc que tenia pressa. Sí, Ja veus, la pressa que té ara. Sí, molta, no? Però llavors, és a dir, fem això d'aquí i la part de Això és la típica cosa, no?, de donar oportunitats als guapos. Jo també vaig començar així, perquè em van donar... No? Doncs, escolta'm, fem a favor. Jo estic on estic per la meva bellesa pel meu cos. I a mi també em van... I a més, ara, seriosament, ho fa molt bé. Veuràs que té molt bona antena. Tens molt bona antena, tens molt bona antena. No. Escolta'm, i una cosa, perdona, què anava a dir jo? La Gemma Montero, això no sé si ho puc dir, però m'ha dit que nosaltres vam posar el foc en la teva persona, el teu cos, bàsicament, perquè a nosaltres als homes ens interessa el cos, després l'intel·lecte... Bueno, Això no ho pots dir, no. Això li passa, no? Primer que el cos i després... No diguis, ai, que bé la Gemma. Primum vivere. No ho pots dir, no ho pots dir. Sí, tal, que ho puc dir. A la Gemma Montero m'ha dit que et vam posar el foco al teu cos. Hi ha quantitat de milfs, com es diu això? Milfs? Són dones. Són dones, milfs, amigues seves, que han dit, per favor, que mono, que xaval, i patatí, patatà, i patatí. Sí. Totes les dones... Moltes gràcies. He de dir que no tinc nòvia. Home, Joan. El cuerpo. No, et dic una cosa. I nòvio? No, tampoc. Això la Gemma Montero ens ho ha apuntat. Faltava la segona part. Escolta, nosaltres som poliamorosos. Si haguéssim tingut nòvia, nòvie, ens hagués estat absolutament igual. Nosaltres som una guarra, pètic i pètic. Bueno, calla, per favor. Els esports, Joan Mercader, vinga. La justícia ha acceptat la petició de Vinícius, que havia demanat posposar la seva No, declaració... para. Posa-li, per favor, la música d'esports i no una música de prostíbul. Si fos
Doncs el que us dèiem, que la justícia ha acceptat la petició de Vinícius, que havia demanat posposar la seva declaració sobre l'episodi racista a Mestalla. Ara farà un mes el futbolista del Madrid volia declarar avui per videoconferència i així és com ho havia demanat, però ara ha sol·licitat un nou ajornament per després de vacances. Ara queda pendent de la jutgessa que porta el cas estableixi una nova data per la declaració. Encara en l'àmbit judicial... T'aplaudirem a cada notícia. Doncs això, que... Però has d'editar, a més, has d'editar mentre vas parlant. En l'àmbit judicial continuem perquè la jutgessa que investiga el cas Negreira ha tancat avui la porta al Barça per ser acusació particular. El club va demanar-ho ser-ho perquè es considera víctima del delicte, argumentant que algú va fer un mal ús dels diners de l'entitat, però la magistrada s'hi ha negat. I també... Per primer cop, És que després diuen que hi ha dèficit de lectura dels joves. Però amb la pressió de tenir-te tu davant. Sí, Ho has fet molt bé, Joan. Llavors, Ja estic sense camisa, ja. Això no pots acabar tu. Amb què vols acabar? Amb Girona o amb handbol? d'handbol? Va, Amb Girona sempre davant d'aquest, no tindreu collons de dir... Doncs amb el Girona acabarem, que ha anunciat un nou partit de preparació pels primers dies de la pretemporada. Serà el dissabte 22 de juliol, a Punta Marc, al matí contra l'Andorra, a la Vall d'en Bas, això sí, a porta tancada, per tant no hi podem. Que no va fer, per favor, Quina nota li dones? Anem a la nota, Begoña. 10. 10. I a més, semblança raonable, Leonardo Sbaraglia. Mare de Déu, senyor, és veritat! Anem pujant de nivell, Aquest també és guapo, aquest. No, escolta, No sé qui és. Comín Rivier, que li donem la nota? Jo un 9, és que jo no soc de 10. Ai, bueno, perquè tu... Li anàvem a fer un com a No, Netxi, per li favor, anàvem com a a fer nens, un sí. Ella perfecte. el que passa que deu estar enamorada o alguna cosa deu passar i ella no té ulls per res més que no sigui jo, que sé. No podem parlar d'aquest tema teu, no? Però, bueno. Escolta'm, ara davant el temps, tu que saps tot. Doncs ara que vull saber quin temps farà avui. Els teus desitjos són ordres de Veus, vida. clar. Per tant, t'explico Ui, aquesta- Pardo, no tenir unes ganes de venir cap aquí, Pardo, Està tancadet a la cabineta, quin horror. A mi em tenen aquí tancat al Zulo i aquí és un Però per territori què? lliure d'assetjament. Pregunta't per què. Pregunta't per què estàs tancat, perquè, vamos, tu també, vamos... No sé si és perquè per Saps protegir-me fer a mi córrer. o perquè no us assetgi jo a Estem vosaltres. a favor de que ens desitgis a tot. Vinga, digues. Vinga, jo sí, música de prostíbul, no? Aquesta tarda tornaran a descarregar xàfecs i tempestes al nord del país. Bàsicament això és Pirineu, Prepirineu, però també n'hi haurà a Catalunya Central, comarques interiors de Girona. Compte perquè les tempestes localment deixaran molta aigua en poca estona i aniran acompanyades de calamarsa. A la resta del país augmentaran els núvols, però no plourà i es mantindrà l'ambient de plèstic. Doncs escolta, visca Total, visca els serveis informatius de RAC1, visca els esports, visca el Joan Mercader, per les cultures del bon humor, i tu també ens agrades, Ja, però no passa res. Però que et vas canviar la foto de perfil quan va entrar aquest... Vaig a la foto per fer... No, perquè sí, ja està. Escolta, Joan Mercader, ets dels típics que no tens nòvia perquè fas allò que fan un tipus de mascle que és deslliurar-se, soltar el lastre? No. Ara, com escolti, m'estic escoltant el Magic Camps i he dit soltar lastre, mare de Déu, què deu ser soltar lastre? En català, Deixant a la corda, no? deixant a la corda, bueno, No, és perquè no s'ha donat el cas, però ja està. Però si no de què, no? No s'ha donat el cas. Un aplaudiment, visca el de Bas també, Vinga, fins demà. visca l'esport. Adéu, gràcies. Guapo! Demà vull que vingui el Jordi Nieto. No en podem més de tu, t'ho dic sincerament. Truca Ara mateix, sí. al Xavi Pérez. Es diu Xavi Pérez, no? El nostre nou director Sí, el d'antena. Xavi Tenim aquí una Pérez. quantitat de directors, el Xavi Pérez, l'Eulàlia Carbonell, tot quisqui. Llavors, truca El Xavi Pérez, que demà no vull de cap manera que vingui Ernest Ferrer. Estàs acomiadat en directe, ja t'ho dic sincerament. Perquè ja portem una setmana que és increïble. Home, i punto. Estàs d'acord o no? Està molt enfadat, Ernest. Què va, si està aquí? S'ha enfadat molt, no? Tu t'has enfadat. Podem començar el programa aquest? Oh! Vostè primer. A RAC1 amb Marc Giró. Home, i amb en Joel Fortuny, l'Ernest Ferrer... Sí, aplaudeix. L'Ernest Ferrer, que és l'últim avui que treballa aquí. Esther Romagosa, què tal Bon estàs? dia, molt bé. Molt bé, Escolta, Molt bé. tenim a la Begoña Boturzai. Què tal? Molt bé. Clara de Comíger Rivier. Hola, què tal? També tenim una amiga de Peravall, que és Berta Mercè. Hola. Que no volem parlar del teu pare, Berta! Tia, que passada!
d'acord. Entendido. Quin llibre és l'últim que has escrit aquest de la pandèmia? Que era duríssim. Encargo. Encargo. De què anava? D'un encargo. D'un encargo. Anagrama, Bastant particular, sí, anagrama. Però no diguis quin encargo, perquè la gent No, no faci spoiler, spoiler, perquè si no, no, no. encargo. Té moltes pàgines? Perquè... No, sé ni poc. Se n'hi poc. Aquests són els llibres que nosaltres necessitem per a la platja. Crec que sí. A la platja es pot llegir o...? Sí. Encargo d'anagrama. Berta Mercè, que no volem parlar del teu pare, tia, és que passada, no? El Juan Mercè, per favor, home, ara troben cada paperet que troben l'heu d'editar, vinga, home, per favor, ja va, Juan Mercè. Amb tots vostès, Pere Vall. A veure, Pere, què ha passat? Perquè... Què ha passat? Que arriba Indiana Jones i sembla que només arribi Indiana Jones i no ens diem. No. Bueno, diguem la veritat. Teníem preparat un tema d'Indiana Jones, Ah, va. llavors el Basté ha fet un tema d'Indiana Jones i ara ens estem inventant aquí, com Un que estem especial, amb qui? Amb qui l'especial? amb el Toni Vall, que és el Toni teu... Vall, sí. Aquí a Catalunya no Que és podem el trobar teu ningú que germà. parli d'Indiana Jones que no sigui un Vall. O sigui, ho teniu tot ocupat. Tenim l'exclusiva. És una oligoparpia, això. No? Sí, és una cosa només nostra. Vale. Llavors, Has dit, bueno, hem pensat, hi ha Indiana, però hi ha altres opcions d'Indiana, però comencem amb Harrison Ford i Ara. un trosset. a veure. Me jubilo. En tal caso, ¿qué tomamos? Lo mismo para mi hijada. Mi padre me dijo que encontrasteis algo en un tren durante la guerra. Un vial que podría cambiar el curso de la historia. ¿Por Vale. qué buscas precisamente lo que volvió loco a tu padre? No se muevan. Hay que salir de aquí. Tom Ford, Amb Harrison Ford, que té 1000 anys. que té 1000 anys i que al principi de la pel·lícula surt, saps aquests programes informàtics que et fan jove Sí, com i el que, meu, que en tinc un. i que et fan patir molt perquè dius, en algun moment es veurà el truc, doncs no, doncs Fantàstic. 20 minuts ell amb els nazis amb un tren i amb la cara Ah, transformada mira, com a Espanya, que també estem amb els nazis ara. com si tingués 40 anys. Una recomanació, abans de veure aquesta nova entrega de la Nissaga aquesta, repasseu les anteriors, En perquè sèrio? la pel·lícula Això ho ha fet el Jordi Basté. Es veu que es va tancar un cap de setmana. No em molesteu, el trucaves i deia, no em molesteu, que estic mirant això, no em molesteu. Sí, perquè la pel·lícula Les està seves filles dels pobres de tenien, coses. necessitaven coses, no? No, em molesteu, estic mirant Indiana Jones. Quantes són? 5. 5. M'encanten totes. En busca del arca perdida, El templo maldito, La última cruzada i El reino de la calavera de cristal. Doncs en aquesta cinquena No n'he vist una, no. Jo les he vist totes. surten una foto de Sean Connery, si no has vist la pel·lícula on sortien no ho pillaràs, i van sortint referències, a part que aquest tema sona cada 2 per 3. La pel·lícula està bé o està malament? La pel·lícula... Ui, està malament. Quan no dieu que està bé la pel·lícula... Berta, Sí. tu l'has vista? No l'he vist. No, ni Ja que s'ha s'ha estrenat. No, S'estrena. Quan s'estrena? s'estrena demà, Ah, demà. Escolta, i demà per què? per fer-ho especial, per carai. no coincidir amb totes les pel·lícules de divendres perquè és molt vulgar. Llavors, dimecres i només estrenem nosaltres. Jo vull saber si el Harrison Ford, quan és ara d'actualitat, no surt també? Sí. O sigui, gran. Què tal és Harrison Ford? Bueno, no. Indiana Jones de gran. Està ja una mica... Quina edat té? vellet, Mil. En té, està a punt de fer-ne 80. És molt fort. Bueno, és que aquesta pregunta Fent Indiana Jones. va amb trampa. Va amb trampa. Per què? Tu per què preguntes si Indiana Jones, com està Indiana Jones ara? A tu què És et va que, passar? és que jo amb Indiana Jones, o sigui, a mi em va despertar el meu desig sexual Indiana Jones. I vaig descobrir que a mi Quin els any homes... T'agradaven els als anys homes? 80. I Tu que eres muller m'agradaven... abans i gràcies a Indiana Jones Vaig t'has fet... descobrir Ah, que doncs m'agradaven mira, els homes i vaig descobrir que m'agradaven els homes Grans. no engominats i amb tratge, sinó amb barba de 2 dies i amb la camisa oberta. Home, mira, això com a tot Clar, es sí. Hi ha olor a suor, Sí, t'agrada el brotejant una mica... Sí. Però llavors Sí. tu quina edat tenies? El desig sexual quan es desperta? Ho Pues, dic de cara perquè no com ho que sé, ja és el aquí debat. a l'adolescència, no? Els 12, 13, 14, I no vas sé, dir, als anys pam. 80, no? I t'agraden més 81 grans que tu. s'estrena. T'agraden més grans. Devies veure l'última Tam- cruzada, potser, no? Jo els he vist tots. No, però aquesta, la que Home, va ser clar. Però fundacional al per tu. cine, Com per no quina és la veure'ls. primera que vas Si veure? t'agrada tant... Suposo que sí, l'última Tu cruzada. estaves amb Jo el la de la bola. L'última Sí, la cruzada, primera, la En busca arca perdida. Sí, aquest em va encantar. però aquesta també l'havia vist, crec que La bola. en videoclub es deia, no? Que es Sí. menjaven després sessos de Bueno, nona, però m'encantava. potser el desig va venir a partir de la tercera, no sé. No, a Sí, veure, quan clar, et va en venir? aquella Vull dir, època. no tenia per I què ser la llavors primera. les vaig veure totes. Clar, perquè... I què? Perfecte. Perfecte. No, a veure. Dame tu bola. Quan ets No et persigui la adolescent, bola. quan ets adolescent i se't desperta el desig sexual, no és això, eh? Ah, no? No, és una altra Pues cosa. jo... Com era? Tu amb què se't va despertar el desig sexual a tu? Pues jo que se'm despertar... A mi, jo que se'm va despertar de normal.
O sigui, pum, vaig dir, hosti, el desig sexual. I és l'única cosa que m'ha interessat en la vida. Un dia et vas Jo per llevar això i... quan ara diuen, que avui també ho ha fet el Bastel Temes, que avui el tema ha fet Indiana Jones i el desig sexual de l'educació sexual, que és l'única cosa que ens interessa a nosaltres, que a més deuen anar relacionades, segons tu, no? Bueno, sí, però mira, que els adolescents ara vegin més Indiana Jones i menys porno a les xarxes socials. Això aniria bé. Ui, quin baixón, ara. Tampoc no podem veure porno a les xarxes socials. Els nanos adolescents s'ha de vigilar. Doncs mira, perquè tothom s'exciti amb el que vulgui, 2 ingredients més. La Phoebe Waller-Bridge, que és aquesta actriu de la sèrie Fleabag i tot això, fa de fillola d'Indiana Jones, o sigui, si voleu mirar-la a ella, endavant. O Mads Mikkelsen, que és aquest actor danès que sempre fa de dolent, que l'hem vist a Altra Ronda, a la casa, o Casino Royale. Desig sexual, aquest? Jo crec que si t'agrada Mads Mikkelsen et fots les botes, perquè... No sé Sí, qui és el Sí, d'Altra el Ronda. danès aquell, que és... És aquell danès amb cara de dolent. Que havia fet de vampiro. No, No. No és... Busca mal. Ja sé qui és. Perquè- I que ha estat a totes les sagues, sempre s'apunta a un bombardeig. Ah, vale. Llavors, nosaltres tenim alternatives per Indiana Jones, que tu Teniu- dius que, perdona, està bé o està malament? Està bé perquè a més és una mica trista, és una mica... S'excitarà l'Ester? Pot excitar-se, sí. A veure. Perquè el Banderas, surt el Banderas... No, no, el Banderas no m'agrada a mi, No, perquè a mi aquest danès tampoc El m'agrada. Mikkelsen tampoc? No. A tu t'agrada, Begoña? El danès? Surt en italià. Ui, Begoña, em veig aquí molt suelta, guapa. Et veig molt suelta, arriba a l'estiu, no? No, sí, arriba a Summer is l'estiu. coming i... Soc més dels Skarsgård, saps els germans Skarsgård? Aquests són suecs, que també són 30.000, que tots els pares, els fills... El Skarsgård. És de la cosa nòrdica... També pensava Mira aquell esta, Altres alternatives. A veure, alternatives a Indiana Jones, per si Doncs una alternativa... amb altres coses cinematogràficament Una parlant. alternativa de color I sobretot no rosa. mireu porno per internet, que dic l'Ester que no, que molt malament. Els nanos joves. I menys fer-lo, i menys fer-lo. Primera alternativa, aquesta. Oye, Barbie. M'encanta que hagis ficat el tràiler El tràiler latino. llatí, és el que vaig passar jo. Bueno, però és genial, nosaltres volem només trailers Sí, ens encanta, o sigui, afegeix capes d'interpretació. L'has vist a Barbie, que la pel·lícula? Encara no, però tinc moltes ganes, perquè Greta Gerwig, que és una persona que fins ara havia analitzat els personatges femenins d'una manera profunda i tal, diu, què haurà fet amb Barbie? L'haurà treta, a part, la treu del món de Barbie i la posa a la nostra societat. I perquè la critiquin, perquè la imitin, perquè hi hagi un dolent que diu què fot aquesta tia aquí perquè vingui Ken a acompanyar-la, i jo crec que pot estar molt bé. Recordeu la vostra primera Barbie, Begoña, o no eres la... La meva mare me la tenia prohibida, no es baixava perquè era Puto progres, us va acabar el cuento. Però què va passar? Que una companya seva de feina, les seves filles s'havien fet grans i ens va cedir les seves Barbies. Jo recordo perfectament aquell dia que vam anar a buscar-les a casa seva, més feliç de la meva vida. Va obrir un armari, tenien un armari, tenien la casa de la Barbie muntada dins d'un armari, tenien armaritzada allà. I recordo com si fos ara, com va obrir aquell armari i tot era rosa. I van donar una Barbie o no? I ens va donar aquesta Barbie amb tots els seus accessoris. Jo només en vaig tenir una. També els meus pares eren de Marita Rivieri, Jorge Comic, Només una, i la vaig demanar perquè anava amb un penjoll, que era el que més il·lusió em feia, un penjoll de plàstic. I li vaig tallar el cabell. Qui no ha tallat un cabell? Però res, ni casa, ni complement. Tu recordes la teva Barbie? Jo és que no l'he tingut mai. Però en sèrio? I tenia un xabel. O sigui, Barbie ni porno, tu, però vaya No, família. jo crec que era més això o la Nancy, però... La Nancy, jo res, jo no jugava de Berta, tu... Ui, calla, Berta, filla de Juan Mercè! No, jo no era de Barbie, no vaig tenir cap Barbie. Era més de la Nancy. I tenia una Nancy japonesa, amb el cabell negre i un moñazo. Sí, moñazo i kimono. Jo tenia una cosina que tenia una Nancy, que a mi m'encantava anar a casa seva, a Montornès del Vallès, que anava vestida de primera comunió. Llavors anava amb una túnica blanca i una creu de fusta. Jo ho trobava allò, tota la religió que jo he practicat l'he practicat i la portava amunt i avall d'aquelles vides, jo, fantàstic. I jo li vaig demanar a la meva àvia, la meva primera Barbie, no t'ho explicat, sí, però t'ho explico. Perquè clar, era una Barbie, o sigui, un nen marica que volia una Barbie que era l'única cosa que jo volia al món. I me la va regalar una àvia meva. Que bé. I quina? Pues era Barbie Miss no sé quantos. I la recordo perfectíssimament com fins ara. Anava amb tiara, un vestit tornasolado, el van comprar a Sears, aquí al costat. I també anava amb aquelles joies que tenien que era com diamants imitant de plàstic, però nosaltres els veiem, jo en aquella època encara els segueixo veient com si fossin diamants autèntics, perdona, que m'ha dolgut que diguessis que la Barbie anava amb collars de plàstic. No, el collar era per mi. Ah, que anava amb... El que em feia il·lusió era el collaret per mi. La Barbie m'era igual. Raríssima, tia.
A veure, posa-li el micro aquesta a la criatura, que és la neta de l'àvia Grunyona. No parla la teva àvia, parla tu. Has tingut Barbie o no? Has tingut Barbie o no passa res? Brats, és de Brats? No has tingut Barbie? Cap nina, quina nina? És muda. Parla. Parla, diu l'àvia, parla! Clar. Cap nina. Bueno, doncs anem a passar-li al de les ulleres, al nano de les ulleres. Tu has tingut alguna Barbie o no? Madelman? Mai? No volies una Barbie, tu? No. Per què? Doncs perquè mai m'han agradat les Barbies. En sèrio? No ens agraden les Barbies en aquest plató. Sou raríssims, de veritat. La veritat que no has demanat mai una... I a què jugaves de petit? Doncs els Playmobils. També m'agrada, és un aplaudiment. No tinc més temps, però m'agradaria veure que expliquessis perquè hi ha la batalla Indiana Jones i Barbie no és tal batalla, sinó que la batalla està a on és. Oppenheimer, que és la pel·li de Christopher Nolan sobre l'inventor de la bomba atòmica. Les dues s'estrenen el mateix dia, que és el 21 de juliol, a tot el món, i llavors ja des de fa molts mesos s'està muntant aquesta batalla que es diu Barbieheimer. Perquè és com que els tios aniran a veure el Nolan, la pel·li de l'Oppenheimer, i les noies i els gais aniran a veure Barbie. O sigui, seguim en una societat polaritzada. Totalment, s'ha polaritzat. I llavors no, però... llavors una cosa, si jo que soc americà no puc anar a veure la bomba atòmica o què passa? No em deixen passar o com va la pel·lícula? Primer un és l'altre, però estan fent molts memes i molts cartells i molts trailers barrejats amb imatges de les dues i moltes coses molt gracioses que es diu Barbieheimer. Barbieheimer. I la cosa que hi ha cinemes i tal que estan promovent que facis una doble sessió. Que vegis una i l'altra. Tu creus més, Berta, que no volem parlar del teu pare? Que no. Que ens has portat un manuscrit inèdit del teu pare. No volem llegir, o sigui, no, creva-li. Escolta'm una cosa, tu que ets més de Barbie o d'això que ha dit ella, el Hammer aquest? Jo el Hammer aquest. També, no? Jo la Barbie no... Sí. Mira, i tu no et van regalar cap Barbie? Que en Valls, que sou Ciento i la Madre de Tios? No, nosaltres teníem el Madelman, Hyperman i... Però el Madelman se li trencaven els braços, eren uns aventurers que, pum, i et caia el braç... Depèn de si el cuidaves o no. Voldria recomanar si no el tocaves... Una última pel·lícula que és Estoy amando locamente, que té una cançó de la Rigoberta Bandini. Home, haver començat per aquí. La Sevilla dels anys 70, d'un nano que li diu a la seva mare no vull estudiar, jo me'n vull presentar a la tele a Gente Joven. Home. A part que sóc homo. I la mare no entén res i li diu, no, tu estudia no sé quant. Llavors el xaval ha de buscar la complicitat dels personatges de l'Alba Flores i d'altra gent que l'ajuda a sortir de l'armari i a presentar-se en aquest concurs de televisió. Carai, tu creus que aquest personatge d'aquesta pel·lícula aniria a veure Barbie o la Hammer? Aniria a veure Barbie 40 vegades. Fantàstic. Amb tots vostès, la feina de Rigoberta Bandini, Begoña Gómez Urzás, parlar del meu jo gastronòmic. Sí, un llibre estupendo de M.F.K. Fisher. L'edita l'altre editorial, traduït per l'Alba de Déu. L'altre editorial, traduït per l'Alba de Déu, sí, fantàstic. Com diu el seu nom, el meu jo gastronòmic, de menjar. L'M.F.K. Fisher, que veus que firma amb inicials, com tantes dones que han firmat amb inicials, per dissimular una mica que eren dones. Pertany com aquesta gran genealogia de dones anglo, molt sàvies i molt sofisticades i refinades elles que han escrit sobre menjar. Abans vindria la Gertrude Stein, ella va ser contemporània i amiga de Julia Child, que és aquest personatge tan conegut, i després ja vendria Laurie Colwin. Sí, és molt conegut, Julia Child. Sí, home, la de la pel·li Julia and Julia, que és aquella americana que va a França i va ensenyar als americans dels anys 50 i 60 com cuinar quan estaven allà sense civilitzar. Julia Child. Endavant. Sí. I després d'aquestes vindria Laurie Colwin, que aprofitem per recomanar també, que Libros de l'Asteroide va treure un llibre molt bo de Laurie Colwin fa poc i que també és molt bo de llegir. Una escriptora en la cocina. Fantàstic. I llavors aquest? Aquest, el meu jo gastronòmic. Veus que té un pròleg de la Maria Nicolau, que també és estupendo. Sí, el pròleg és un xulo. Sí, perquè la Maria Nicolau és molt fan de sempre de la M.F.K. Fisher. Però la Maria Nicolau és molt bona escriptora. Ja té aquell altre llibre, la Maria Nicolau, que és preciós. Cuina Barbari. És fantàstic, perquè és una gran escriptora, Maria Nicolau. Sí. I ella és molt fan de M.F.K. Fisher, com molta gent que escriu sobre menjar, perquè ella és com molt reverenciada. I ella sempre insistia a l'Eugènia Brogi, l'editora de l'altre editorial, que tragués aquell llibre. Ella i el Martí Sales i més gent li anaven dient, i crec que també la pròpia Alba de Déu, treu-lo, i al final ja la Brogi perquè callessin tots i el va traduir català, que és la primera traducció al català d'aquesta autora. I de fet, la Maria Nicolau, i et volia explicar, que això m'ho han explicat venint cap aquí,
la Maria Nicolau i el Martí Sales, que també recomanem el seu aliment i tot el que ell fa, van presentar el llibre fa poc a la Finestres i llavors van fer una cosa molt MFK Fisher, perquè ja veurem que el fil d'aquest llibre són les seves vivències, les seves memòries lligades al menjar. Llavors el que van fer ells va ser no preparar una recepta de les que surt aquí o relacionada amb ella, sinó relacionades amb les seves pròpies vides. Molt guai. I es veu que la Nicolau va portar uns entrepanets que ella es menjava amb un amant que va tenir, que això t'encantarà, amb una buhardilla, això també ho he dit jo malament, amb un 9è pis a París, quan ella estudiava cuina a París, que només feien que follar tot el dia, i per no, crec que no tenia ascensor, i llavors, clar, què havien de fer? Baixar 9 pisos. És que a París, un cop has vist el Louvre i 4 coses i tal, o poses a follar o no hi ha res més a fer, diguéssim. A no ser que tinguis pasta pana Chanel, que et facin d'alta costura, això ocupa molt d'espai, molt de temps. Sí, doncs ella feia això. L'alta costura, dic, et fan la prova, la primera prova, la glaçilla, la segona glaçilla i tal. Però si no tens pasta... Queda't a unes golfes amb mini a fer l'amor, a follar. Clar. I llavors menjaven uns entrepanets amb mantega, cogombrets i pernil, crec que era. Carai! I els va fer i els va portar allà a la presentació. I el Martí va portar un paté que li feia un amic que es veu que mai volia revelar-li la recepta. A mi me l'han dit. Són només 3 ingredients, però m'han dit que no la revelin. Per què no? Pues revela-la. Sí? Vale, crec que eren... Faria-li un foc, una tortura. A veure, la recepta secreta del Martí Sales i l'amic del Martí Sales que no havíem de revelar, que és... Sí, ho sento, és el Marc. Que m'ha enviat amb aquests ulls seus penetrants. Sí, a més com que vaig sense camisa de crucificar el becari. Del Joan Mercader. Crec que és mantega, un altre cop, barat, fumat i radish. Doncs mira, mantega sí, però barat fumat, no sé exactament què és. Radish? Què és? I radish, jo crec, no sé si és com horseradish, com aquell condiment que fan cada els britànics, però en realitat radish són rabanitos, no sé ben bé, això m'han d'aclarir. Rabes, sí, però no sé si és el horseradish, que és aquell barat. Rabes com en diem? Barat és barat. És jurel en castellà. Com? Jurel, no? Ui, també malament, ja. A veure si no sabem ni xaves. Sí que collonant un nostre. És aquell més blau, que és molt bo. Sí, el barat és molt bo, sí. S'ha de menjar més barat i menys salmó. Exacte. Això t'ho diria la Nicolau, també. Ah, que sí? Que estés molt amiga del salmó. Ho dic perquè ho diu ella. Caballa de l'Atlàntico. Caballa de l'Atlàntico, tu. No mengeu salmó fumat, que el salmó fumat, bueno, es veu que és una cosa tremenda. Acabarem al planeta, els que mengeu salmó. Mira, a veure, és que fem informació a servei. No podem mirar porno per internet segons Esther Romagosa. No, els nens joves. Ah, els nens joves. És com el Fast and Furious, que no vas... Però jo? Sí o no? Tu pots, però els nens joves han de saber que el porno és com el Fast and Furious, que la gent no va conduint com a la pel·li, doncs el porno és igual, són pel·lícules de cinema i no és res. Home, si passa que algú... No, Marc, no. Et faci l'amor a una guardilla, com es fa el porno, però escolta, també està bé, Però això no serà el porno. Totes les mares amb els pèls de puta. Però perdona. Llavors, el llibre de què va? El llibre es va publicar el 1943, quan ella tenia 30 i pocs anys. Ja havia publicat diversos llibres abans, un molt conegut que es deia Com cuina el llop, però ella inaugura aquest gènere, diguéssim, de la memòria gastronòmica, que després ha estat molt copiat. Quan ella el va escriure, estava en un moment molt curiós de la seva vida. Bueno, era el 1943, estava en marxa encara la Segona Guerra Mundial. Ella estava tancada en una residència perquè s'havia quedat vídua del seu segon marit. Totes aquestes dones interessants sempre diuen mi exmarit, poden dir la frase el meu exmarit favorit, que jo aspiro a poder-la dir algun dia. No, ja, pues posa les piles, guapa. Pues mata, o l'has de matar o te l'has de pirar. Que això diu la gent fonda. My favorite ex-husband. Sí, mira la Clara de seguida ja. Sí. Bueno, total. Tu també ho pots dir. Quantes d'aquí poden dir el meu exmarit, Berta? Que no volem parlar del teu pare! El favorit, n'has de tenir diversos, per tenir un exmarit favorit. Tu et segueixes amb el mateix o passes tot? Jo no m'he casat, soy solter. Tu eres libre. Sí, jo poliamor. Poliamorosa, I tu si tu pots dir el teu exmarit, no? Tu no vols parlar de la teva vida privada, no? Que passada ets, Mira que tu? Ja. Tu no. I tu, Pere, pots dir el teu exmarit o què pots dir? No, encara no. Total, que ella s'havia quedat vídua del seu segon marit, pobra, que va tenir una malaltia rara, i van amputar la cama i al final es va suïcidar. I ara, que bajona, ara. No es pot fer res, Allà no podem fer res. Però havia anat a treballar, crec que com a guionista, a la Paramount Pictures, i s'havia quedat embarassada, estant soltera, estant vídua, d'una persona que ella mai va arribar a dir no. Perquè no te'n recordes, a vegades et quedes embarassada, perdona, sí. I no saps d'aquí.
Llavors es va tancar Que és aquesta superguai, que és residència. una de les millors maneres de quedar-se embarassada. Igual sí. I va sortir amb la filla i li va dir a tothom que era la seva filla Clar, adoptiva. clar. Com allò que es feia també, com que deien que era la germana, no? Sí. Totes aquestes La meva mare, històries. quan estava cabrejada amb el meu pare, també deia que nosaltres érem totes adoptades. Clar. No, este señor no es su padre, están todos adoptados. Són tots adoptats. Hi havia època que estàvem Quin trauma, adoptats. no? Quin trauma. No, bueno, un mes, el que nosaltres guanyem la vida, com els Mercè, els Mercè també es guanyen la vida. A base de traumes. Que no volem parlar del teu pare, Berta, estàs passadíssima amb això, Què és això que tens aquí? Un manuscrit de... Doncs vés a parlar amb el Basté. Tu agafes l'hom i li dius, tinc un manuscrit del Umberto Eco, com era el teu pare? Umberto Eco. Total, que llegiu el llibre de la Fisher, que és boníssim, i només llegiré una cita de la primera pàgina, que és molt bonica, que diu, com la majoria, quan li retreuen a la Fisher perquè escriu de menjar i no escriu d'altres coses considerades més importants, diu, sí, exacte, diu, com la majoria dels éssers humans tinc gana, però no és tan sols això, em sembla que les nostres tres necessitats d'aliment, seguretat i d'amor estan tan barrejades i lligades i entrellaçades que no podem parlar d'una sense pensar en les altres dues. Toma! El meu joc astronòmic. Hem hecho a Fisher, pròleg de la Maria Nicolau, magnífic. Ella, Maria Nicolau, magnífica, sense haver escrit el pròleg i ja era magnífica Maria Nicolau, pues ara amb el pròleg. I traducció d'Alba de Déu. Això editat a l'altre editorial gràcies a la pesadez de la pròpia Maria Nicolau, la pròpia traductora i el propi Martí Sales, que des d'aquí saludem. Una abraçada de publicitat i tornem immediatament. Gràcies. No volem parlar del teu pare, però bueno, és que la veritat ho dic, no, va Berta, de veritat, Vols emetre un missatge, que és quin? Que us ho has dit ara a la publicitat. Joan, que tu torni, sisplau, Joan, torni, sisplau. Tu ets d'Ucraïna, oi? No, soc de la URSS. Ah, de la URSS, bueno, m'he fotut un lío. Quasi. Joan, Ella vol que t'esperem. treuri el micro perquè aquesta senyora ens semblarà problemes. Detecto un problema al públic. Ella vol que torni el Joan a estar desficiada. Una justificació, un assetjament, bueno, aquest pobre nano no podrà sortir al carrer. Tot el públic té un regal. Quin regal té? Sí, calla, espera, té un regal que és... Tu volies fer ara... M'has canviat l'ordre, Marc. Doncs mira, sí, regalem 5 entrades dobles per anar aquest divendres 30 de juny al Teatre Poliorama a veure La Tendresa, una comèdia romàntica i d'aventures La Tendresa. Inspirada en Shakespeare i dirigida per Alfredo Sanzol. Alfredo Sanzol! Aquest divendres. Esteu contents o no? No. Pues la mostri, que a vegades els catalans no sembla que estigueu contents. Sí. A veure, I una altra cosa més vinga, un altre que he de dir. producte superinteressant. Superinteressant, perquè segurament alguna vegada he tingut problemes amb els electrodomèstics de casa. Que sí, Begoña? Que sí? Doncs això ja no és un problema perquè si contractes l'assegurança de la llar de línia directa disposes del servei de reparació. Tots vostès, Clara, com hija Rivier, bravo! Doncs avui us vull parlar d'ecologia. Carai! I direu per què? Doncs perquè és importantíssim. És importantíssim. Importantíssim. Bueno, Llavors, la per meva què? filla petita, de 4 anys, demà en fa 5. Home, la filla de l'Agnès avui també fa anys. Fantàstic, tothom fa anys, menys nosaltres, tothom fa El anys. festival del juny, que per si no tinguéssim prou coses, vinc aniversaris. Clar. Però bé, doncs la meva filla aquest any ha 4 anys, estat 4 cap a estudiant a B4, que bueno, ara es diu I4, ha estat estudiant aquest tercer trimestre al fons del mar. I no. Està molt bé. No, està molt bonic. I com a colofó d'aquest projecte, el passat 8 de juny, per celebrar el 8 de juny, és el Dia Mundial dels Oceans, van fer una senyora manifestació al pati de la seva escola. Ai, com se n'entén els de Vox. Que no és una altra que l'escola IPSI, a qui saludo, aprofito. Un aplaudiment, sí senyor. Jo vaig anar un dia a un grup de lectura que tenen a l'escola IPSI. M'ho van dir amigues meves que van anar... Sí, molt bé, sí. I em van dir que em va citar com a nom de persona pija. Ah, home, perdona, ara tornem a l'ecologia, però estàvem ara aquí en aquesta taula que tenim quantitat de nissagues. Ai, mira que he encontrado, perquè a totes les pijes els hi passa una cosa. Elles obren un calaix i es troben alguna cosa. Jo obro un calaix i hi ha un furullo, però elles obren un calaix i s'ha trobat una pulsareta, li estaves ensenyant, no? Una pulsareta d'or amb la insígnia del Boccaccio. Ai, que Fíjate, Begoña, lo que he encontrado. Ai, que mona i tal. El Toni Vall ja nerviós. El Pere Vall. El Pere Vall, la Clara m'ha regalat un pin de fotogrames. De fotogrames, perquè clar, vaig veure en casa, però és que la Berta Mercè, que no parlem del seu pare, el Mercè, quina passadilla xina, però doncs jo també, que vas trobar tu de Boccaccio? No, era molt més modest. Un d'allò per remenar el còctel. Un pal d'aquest de remenar còctel de Boccaccio. Sí, Home, per favor. Bueno,
coses això, que es troben. l'ecologia. En fi, doncs això, l'ecologia. Llavors, en aquesta manifestació anaven amb les seves pancartes que deien 4 anys. cuidem l'aigua, aquí comença el mar, no hi llencis res, aquí és a les clavegueres, i els seus lemes. I podem sentir el lema de la classe de la meva filla. A veure, anem a escoltar la... Com es deia la classe? Diables, però no entenc. A veure. És molt important. 4 anys, que monos, per favor. Aquesta nena és la meva filla, amb un micro al balcó de casa. Perquè ella ara... Ella va arribar a casa un dia, és activista, va arribar, va agafar un micro, va obrir el balcó i es va posar mitja hora ja a dir... I amb un missatge clar, concís i directe, Home, sí, és important salvar. Així, a tope. Llavors... Sí. A tope. Quanta estona s'hi va estar, perdó? Mitja hora, llavors diu, demà al matí, a les 8 del matí seguiré, a veure si m'escolta més gent. Sí, i ho va fer. És que als nens després de 4 anys és quan la gent és... Sí. Sí, i després ja parla. Llavors, el cas és que aquesta implicació d'aquests miniactivistes em va fer pensar en quins llibres infantils existien sobre el tema. Perdona un moment, però perdona. Ara la teva filla a la platja, què vol anar-hi a fer? Bueno, sí, clar, jo li vaig dir, d'aquí 15 dies anem a la platja, tal, dic, anirem a la platja, em diu, sí, mama, que bé, anirem a recollir plàstics. Que és el que més il·lusió li fa, anar a recollir plàstics. Els meus també ho fan. No, em posaré al banyador i em posaré a recollir plàstics. O sigui, no anar a jugar. Les noves generacions, per tant, de vegades diem que les noves generacions és tot espatllat, però veig jo que aquí... Clar, jo li dic, agafarem una bossa i recollirem plàstics. No, una bossa no! Una bossa no, perquè és de plàstic, com ho fareu? No, amb les mans! Mare de Déu, l'activista, fantàstic, fantàstic. Llavors, tu dius que hi ha unes recomanacions... No, llavors dic, ostres, a veure quins llibres hi ha, no? Sobre el tema d'ecologia per nanos. Exacte, llavors vaig veure que amb les protestes de la Greta Thunberg el 2018 per exigir accions contra el canvi climàtic es van començar a publicar molts llibres sobre el tema. No n'hi havia tants, però es van començar a publicar diversos llibres. Per exemple, el primer. No, és que n'hi ha bastants, però trobo que hi ha poca oferta. Però, el que hi ha poc temps. Llavors, per això jo deia el primer. Llavors dic, hi ha dos llibres que són novetats d'aquest any que recomano. Un es diu El libro de la ecología, vivir inspirándose en la naturaleza, de l'editorial publicat per l'editorial SM al març del 2023, que és moníssim, l'he portat. És per nens a partir de 3 anys i és d'aquests amb animacions, pop-up, pestanyetes... Moníssim. És una passada. No està en català, El libro de la ecología, vivir inspirándose en la naturaleza. I parla d'observar la natura, de l'hort i de la permacultura, que és un concepte que jo desconeixia, no sé si el coneixeu, que consisteix en dissenyar espais de vida, territoris funcionals, professions i vides riques en significat inspirades en la natura. És com fer-ho tot el nostre entorn inspirat en la natura, que la natura ens inspiri en les nostres vides, en tot el nostre entorn. La permacultura. Permacultura. Per tenir en compte, ja a partir dels 3 anys ja els hi fiquem ja perquè ho sàpiguen. El segon, és el gran llibre de l'aigua. De la transpiració de les plantes, la devastació dels tsunamis, de Sara Garré i Marije Huisman. Aquest és en català, de l'editorial Convel. Molt bé. I és un llibre que parla de l'aigua de totes les maneres possibles, des de mars i oceans, els oasis, d'on surt l'aigua, el paper de l'aigua al clima, on va parar el teu pipí, també. On? On? Doncs t'ho explica. Al mar, sí, clar. Això li passava al meu fill, saps què li passava al meu fill de 3 anys? Perquè tot el pipí ha d'anar al mar, papa. Saps què li passava al meu fill de 3 anys quan tenia 3 anys, que era boníssim, un dia arriba a casa superpreocupat, mama, és que he fet una cosa molt dolenta, jo, què ha passat? És que he tirat l'enciam del dinar que no m'agradava al vàter. I ara l'enciam haurà d'anar a la platja i la gent que s'estarà banyant a la platja es trobarà del seu enciam. I tu què li vas dir? Que és molt. No miris porno. Les canonades, va tot arreu. Els tancs, el riu, a tot arreu. Això és també, recordem que estem repassant llibres d'ecologia per les criatures. Sí, les criatures són els que han de salvar el planeta, però nosaltres també, perquè de vegades fiem. Això va dir l'altre dia la... No, clar. Ja t'ho diré. La Fina Virulés, que nosaltres ens estem fiant, que és una idea que m'impressiona, estem fiant a l'educació. Com que aquests ja salvaran el planeta, doncs nosaltres ens estem aquí com un puro. No, escolti, nosaltres també ens llegirem aquest llibre, perquè nosaltres estem a les beceroles. No, llavors, aquest llibre és per llegir amb els nens, tapa dura, 60 pàgines, supercomplet, aprovadíssim, les meves filles els hi ha encantat, i aquest llibre forma part d'un segell que recomano moltíssim, que es diu Ecosfera, que és dels pocs segells que hi ha sobre ecologia. Escolta'm, anem a fer com ens afecta el plàstic que s'amuntega als oceans. Tenim un tall, no? Sí. És un tall de la teva filla? La meva filla ens fa una lliçó d'ecologia. A veure, primera lliçó. El plàstic, les tortugues marines pensen que les bosses
piensan que son medusas y no son medusas, son plàstics. No poden menjar plàstic. I què hem de fer perquè no els arribin els plàstics a les tortugues marines? Reduir, reciclar i reutilitzar. Carai, noia, reduir, reciclar I reutilitzar. Home, que és un altre dels lemes, perquè què passa? Que les tortugues marines, el que he après és que es veu que es pensen que els plàstics són les meduses i les tortugues marines es mengen les meduses i es mengen plàstics en lloc de meduses. No. Escolta una cosa, realment és molt interessant. Després també hi ha el de l'energia eòlica. Tu què opines dels molins de vent, per exemple? Interessant. No? Sí, interessant. Molins de vent que gira, no? Tot el que sigui per l'ecologia va molt bé. Sí, no, Clara? Sí. M'encanten els molins de vent, no? Sí, tot. L'energia verda a tope. A tope verda, tota. A tope de publicitat també. Un aplaudiment per Clara Comic. Anna, des d'aquí moltíssimes gràcies. Estem en bones mans. Escolta, endavant. Vostè primer, amb Marc Giró. Gràcies, Pere Vall. Gràcies, Clara Comiques. I gràcies, Berta Mercè, que no parlarem del teu pare, de Berta Mercè, el que passa que ha vingut acompanyant el Pere Vall i ens hem aprofitat d'ella perquè ella volia parlar del seu pare, però nosaltres no volem que parli del seu pare, volem que parli d'ella. Escolta, com et dius tu? Héctor. A què et dediques? Soc enginyer i faig molins. Ai, Clara! Mira quina casualitat! A tu que t'encanta l'energia eòlica. Doncs mira, per fer molins, però molins de què? Molins d'aquests que nosaltres ens serveixen per fer l'energia eòlica, no? Carai, Héctor, carai. Perquè t'hem vist ara, perquè si no t'haguessin crucificat a tu al lloc del becari, perquè el becari estem aquí cada dia, no? Però un molinero... Escolta'm una cosa. Senyor, no són molinos, són gigantes. Us ho dieu vosaltres entre els... Feu de Quijote i Sancho Panza, que us dediqueu als molinos? Com? Feu de Quijote... No, m'he passat. Digue'ls als informantes que m'he passat perquè estic molt interessat en això dels molinos. Si feu de Quijote i de Sancho Panza, quan feu molins, els enginyers... Sí, que sí, juguem a fer de... Digues que sí, ja està. Sí, no? Acabes de guanyar una ampolla de cava cabaret rosat Castell d'Or de la bodega Castell d'Or. Ni castell de plata ni castell de bronze, la bodega Castell d'Or, cabaret. I tota la resta del teatre, la tendresa, gràcies. El teatre puja. Ui, ara torno, que he de fer la sirena. Que bé. Ara, ben. Hem dit tot el que havíem de dir, no?